interessant la xerrada de l'Eduardo, sens dubte. Ha estat un cas d'èxit panoràmic. I bueno, al igual que ha dit l'Eduardo, estic totalment d'acord en el que diu que les empreses d'aquest tipus es creen des de gratxa i que quan menys coneixements tinguis, doncs millor, no? Sens dubte, és el nostre cas, el cas d'Allos, perquè hem començat 17 anys, massa coneixements tampoc podíem haver tingut, no? O sigui, tot just estàvem començant a batxillerat, no havíem trepitjat una universitat ni res que se li apropés. Llavors, tot el que vam desenvolupar Allos provenia de les tardes i dies sencers que havíem perdut en el nostre temps lliure, pues, jugant una mica amb les tecnologies que hi ha avui en dia i sobretot aprofitant el que et dona internet, no? Que és tota la informació que tu vols, només l'has de saber gestionar i estudiar. No? Bueno, un cop més, com ha dit l'Eduardo, Allos no neix en un entorn de Silicon Valley ni en un entorn de Califòrnia, sinó que neix a Olesa de Montserrat, que com molta gent es pensa que quan li diem que és Olesa de Montserrat imagina un entorn com aquest, no? La cabra no hi és a Olesa, però el campanar sí que és el campanar Olesa de Montserrat. Llavors, com veieu, no és un entorn ideal per la tecnologia, però tot i això no crec que sigui pas una limitació quan avui en dia el que necessites per portar endavant un projecte és bàsicament un ordinador i una connexió a internet, no? No necessites una oficina, qualsevol cosa serveix. Nosaltres vam començar treballant a casa al Pau i a casa meva, repartint-se una mica els llocs de treball, i bueno, bàsicament va néixer així la idea, no? Però el més important, com dic, no és el lloc on comencis a treballar, perquè això és totalment indiferent mentre tinguis un ordinador i una connexió a internet, sinó el més important per mi és la idea, no? La idea és una mica el pilar del teu projecte. Si la idea no funciona o no l'acabes de perfeccionar amb el temps, el projecte no triomfarà, no? Allos no sé si la idea és bona, encara no m'ha acabat de triomfar, però no ho sé. Bueno, la idea d'Allos principalment és això, no? És una mica el cloud computing general, però portat una mica més a la facilitat i senzillesa de l'usuari total, i més quan va néixer el 2005, que tot això del cloud computing encara no estava tan a la mà com avui en dia, no? Bàsicament, Allos el que proposa és això, tenir els arxius i les aplicacions per treballar en tots aquests arxius, és a dir, per obrir un document de Word, etc, etc, una imatge, un PowerPoint, etc, en el cloud computing, en el núvol, que seria internet. És a dir, que tu només necessitis un navegador web per accedir als teus arxius i a les aplicacions que necessites per treballar amb aquests arxius. Per tant, obro Firefox, entro a iOS, obro un arxiu i treballo. Simplement necessito això, no fa falta instal·lar res a cap ordinador, ni res, només internet i un navegador. Aquesta és la idea que proposa iOS. Bueno, us explicaré una mica la història de com sorgeix tot això, perquè crec que és bastant interessant tot i que tothom qui coneix una mica Allos, que no sé si la gent ha sentit a parlar d'Allos d'això, però sempre expliquem la mateixa història, per tant que l'explicaré un cop més, però és una mica el de sempre, no? Si tot això, tota aquesta idea ve de quan el Pau i jo estàvem a Olesa, ell vivia a la part alta del poble, jo a la part baixa, no? No sé, imagino que sona aquesta història perquè és la de sempre, però simplement és això, que treballàvem en un altre projecte que es deia Pam Tomàquet, era un projecte de creació de pàgines web, o sigui, Allos aquí no existia encara, però ja començàvem amb els nostres projectes web i la idea va sorgir de simplement que érem uns despistats, jo més que el Pau, i en aquella època no teníem calés per comprar un pendrive que eren de 128 megas, pues, costava uns 50 o 60 euros. Per tant, el que feien, vam muntar un servidor petitonet on guardàvem totes les coses que anàvem fent a casa d'un i a casa l'altre. Quan jo treballava doncs, a mi casa, ho penjava al servidor del Pau, no? I una mica a partir d'aquesta idea, i que sempre m'oblidava de pujar algunes coses, i va sorgir la idea de, bueno, fiquem tot en el servidor aquest i treballem directament des d'aquí amb les aplicacions d'això. I a partir d'aquesta idea de ser una mica despistats i necessitar un lloc on ficar totes les coses i treballar-hi, va sorgir la idea del que avui és Allos, no? Bé. Bueno, també l'important per arribar a ser un cas d'èxit, entre cometes, perquè nosaltres encara no ens considerem un cas d'èxit, és sorgir en el moment correcte, no? Vull dir, si ara féssim Allos des de zero, possiblement serien totalment ignorats, perquè estem en un moment que ja s'ha innovat molt en els termes del cloud computing, o web 2.0, que és el que se li deia abans cloud computing, no? És la paraula que s'utilitzava fa 3 o 4 anys. Llavors, Allos, com he dit, va néixer el 2004-2005, on també van néixer un munt d'empreses que han triomfat bastant més que nosaltres, no cal dir-ho, només pels noms. Oracle, no ho coneixereu potser com a tal, però és l'actual Google Docs. Google va comprar Oracle i ara és Google Docs, Foco és semblant, Facebook, ni parlar-ne, WordPress, coneixeu, YouTube també, no? O sigui, Allos neix una mica quan neixen totes aquestes tecnologies que en el primer moment ni coneixíem, totes aquestes coses que avui són tan normals entre nosaltres, no? Però quan va sorgir Allos no sabíem ni que era YouTube, ni nosaltres, ni ningú.
internet. Però bueno, allò us oferia algo diferent al cloud computing, no? Que no només teníem els arxius disponibles de tot això perquè disponibles des del navegador, sinó que t'oferia coses diferents als altres serveis cloud computing, que crec que és una mica la clau de l'èxit que fa que allò avui en dia vagi creixent, no? Però bueno, aquesta cosa diferent que ofereix allò resol els principals problemes que oferia el cloud computing a les empreses, no? Que són temes de privacitat. Com confiaré les meves dades de tota la meva empresa, dades de comptabilitat, dades de projectes nous que estic intentant innovar, confiaré en una tercera empresa de que no conec res, sigui Google, sigui Microsoft, sigui Amazon. És això el que proposa una mica el cloud computing. El cloud computing com a tal és una bona idea, tenir tots els meus arxius al núvol, però clar, què és aquest núvol? On està el meu núvol? Què sé, com sé que faran aquestes companyies amb els meus serveis, amb els meus arxius? Estan totalment al seu servei, es perdo el control de tot això. La qual cosa, per una empresa que valori una mica la seva privacitat, no és algo que es pot contemplar, no? I bueno, aquí he citat tres o quatre articles de diaris una mica importants a internet, pàgines web una mica importants, que parlen sobre la privacitat de cloud computing, si realment és vàlid per la nostra empresa o no, no? Quins perills, quins riscos pot portar cloud computing i les nostres dades privades. Bueno, total, iOS ofereix algo diferent, com he dit abans, que és pràcticament la llibertat. La llibertat que t'ofereix iOS es ve donada a que iOS va néixer com a un servei, un producte open source. Va néixer com un producte open source perquè eren partidaris de fer les coses. O sigui, ens agradava l'open source en aquell moment, però tampoc va ser una mica la idea i el fonament clau, perquè més que res va ser les limitacions que teníem en aquell moment. Érem jo i el Pau i jo, 17 anys, no podíem fer massa cosa, no teníem massa coneixements, llavors vam decidir publicar open source per si algú li agrada la idea que s'unís, no? Per tal de guanyar comunitat, guanyar programadors i que ens poguessin ajudar a fer el que nosaltres no sabíem. Al cap de 6 mesos d'haver publicat la idea, va començar a sortir a diaris importants, va sortir sobretot a pàgines web importants, a DIC, no sé si coneixeu DIC, és com l'actual Meneame aquí a Espanya, i bueno, vam caure també mil vegades, el servidor es va tombar moltes vegades, i va ser una mica aquí quan vam començar a tenir comunitat. Hi havia gent que començava a interessar-se per allos i es preguntava com puc col·laborar, vull ajudar-vos, vull fer tal, de qual. I nosaltres, bueno, ens dedicàvem una mica a gestionar aquesta poca comunitat que teníem, que dia a dia va començar a créixer, i la gent començava a traduir. Al cap d'un any teníem com unes 30 traduccions, 4 o 5 desenvolupadors que anaven fent cosetes. Hi havia un home que es deia Hans Buffel, que era francès, que el considerava el nostre pare, perquè era una mica el tècnic que va fer d'iOS una mica algo estable, no? Perquè era una joguina comparat amb el que havíem fet nosaltres. I una mica l'open source ens va ajudar a sortir una mica endavant de que nosaltres ho podíem fer sent dues persones. I avui en dia l'open source segueix ajudant-se perquè creiem que és una solució idònia per el que t'ofereix l'actual cloud computing, que és ficar les meves dades, les teves dades de la teva empresa, en els meus servidors. De tal manera, si tenim un model open source en iOS, tu pots tenir les avantatges que tens al cloud computing però en el servidor que tu tries, no? Una mica seria aquest gràfic que he ficat aquí, que en els serveis cloud computing tradicional tu tindries tots els seus arxius en un servidor que seria de Google, Microsoft o Amazon, però tu no tens ni idea on estan els teus arxius, no tens ni idea on està la teva privacitat. El model d'iOS, el que proposa iOS, és bàsicament tu tens el teu ordinador, tens el teu propi núvol que tu controles, tu tens el control d'aquest núvol, sigui on estigui, pot estar a la teva oficina o pot estar en un altre, però tu tindràs el control sobre aquest núvol i aquestes dades que serà la teva informació de la teva empresa, no? I bueno, una mica, quina ha sigut la història d'iOS, el timeline, no? He ficat aquí una mica per explicar-vos com ha anat una mica el tema. Vam fundar, vam començar el 2004, iOS, vam publicar la primera versió, que es deia iOS 0.6, el 2005, l'1 d'agost del 2005, després d'uns 6 o 7 mesos de desenvolupament. I bueno, llavors va ser quan iOS va començar a tenir una mica de picos de que va sortir les notícies. Fins llavors, fins que no va sortir a DIC i a aquests una mica llocs, els nostres pares ens fotien bastantes bronques per no estudiar, com era normal. De fet, fins que no va sortir el diari del poble d'Olesa de Montserrat,
ens deien que deixéssim de fer això i que ens dediquéssim a estudiar batxillerat, perquè era una tonteria. O sigui, tot i haver sortit a dir que era bastant més important que el diari del poble d'Olesa a Montserrat, ens deien que ho deixéssim, que això era una tonteria i una pèrdua de temps. Evidentment no els vam fer cas, vam sortir el diari del poble, això ens va ajudar molt. I bueno, a poc a poc vam seguir, al cap d'un temps vam entrar tres persones més que els va agradar el projecte, alguns eren els nostres, alguns eren gent d'aquí a Barcelona, que eren perfils molt interessants, programadors molt bons, realment molt bons, que van entrar al projecte a mode de col·laborar, no? Avui dia són ja com part de nosaltres, perquè porten molt de temps a nosaltres, ens han ajudat moltíssim, no? Bueno, el 2007 érem 5 persones encara, vam publicar la primera versió, va ser quan vam guanyar el Web Revelación, Premi Yahoo de Web Revelación, un premi bueno, que ja ens començava a donar una mica de credibilitat, no? Ens feia, ens donava forces per poder continuar. Després, aquell mateix any, a finals del 2007, principis del 2008, va ser quan vam crear l'empresa, que és Digital Barrio, però és l'empresa que gestiona iOS, i va començar a créixer, no? Vam oferir serveis professionals, que després us explicarem com guanyem diners de tot això, perquè en principi jo, model open source, tot això sembla que ningú ho guanyi duro, no? A veure, no som rics, però intentem fer el que sigui per intentar portar l'empresa cap endavant, no? I bueno, vam començar a oferir serveis professionals, vam començar a contractar les primeres persones que van entrar en nòmina. Fins a l'any 2007-2008 ningú va cobrar un duro d'allos, l'únic que cobràvem era donacions de la comunitat que l'havien invertit comprar futbolín, que encara tenim a l'oficina de Barcelona, el futbolín és el membre que porta més temps amb nosaltres, diríem. I bueno, després hem vingut a Barcelona recentment, fa un any, ara som unes 20 i escaig persones, 20 i poques, i com hem anat creixent? Doncs pues mira, sempre amb els peus a terra, intentant tirar endavant i treballant molt, això està clar. I bueno, ara som 26 persones, sí. I recentment hem firmat un partnership amb IBM, que creiem que és una de les coses bastant clau que potser ens ha fet guanyar una mica de credibilitat, no? Perquè fins ara tothom deia, hòstia, això d'allos, aquests xavals, què em donen? No sé què. I no sé, que una empresa com IBM, ningú té cap dubte, imagino, que és un gegant enorme, hagi apostat per nosaltres realment és perquè la nostra tecnologia és vàlida, no? És bona, i si realment creu en nosaltres serà per alguna cosa. O sigui, tothom pot mirar iOS, és codi lliure, codi obert, i si ningú si algú no es fia, és totalment lliure de llegir el codi si pot interpretar-ho, no? Però IBM i Telefónica també ho han fet i han donat la validesa de que la feina està ben feta, no? I bueno, recentment també vam guanyar el Premi Nacional de Catalunya de telecomunicacions. Bé, sobre el partnership amb IBM, què significa el partnership amb IBM? Realment, el que és el partnership que hem firmat és tenir una gamma de servidors, que són els servidors més potents que tenen, un dels més potents, orientats a cloud computing, que es fan servir bàsicament per empreses enormes, organitzacions públiques com sanitat, o sigui, infraestructures que necessiten uns servidors de tamany enorme. Estem parlant de que cada servidor d'aquests pot costar quasi un milió d'euros, no? Són els servidors que es diuen Mainframe System Z. I bueno, iOS pràcticament, bueno, està tot just aquest any, ha començat a venir inclòs dins d'aquests servidors. O sigui, qualsevol persona, companyia que adquireix un d'aquests servidors, automàticament ja té iOS preinstal·lat per defecte i ja pot utilitzar aquest servei, no? O sigui, llavors, ara iOS ve instal·lat en aquests servidors que nosaltres no podem comprar actualment, però ens diuen que venim aquí instal·lats, no ho podem comprovar perquè no en podem comprar cap. Però bueno, llavors, bueno, si arrel d'aquí tenim algun client que s'interessa per iOS des d'IBM, ells els traspassen i tenim un client conjuntament, no? És una mica en què consisteix el partner que hem firmat. I bueno, iOS avui. Una mica d'avui perquè sapigueu d'aquí hi vinc, no? Perquè evidentment això de l'open source, com he dit abans, sembla un model de negoci que no se sostingui per enlloc. Però bàsicament el que fem no és vendre el nostre producte perquè és gratuït, qualsevol de vosaltres es pot descarregar des de la pàgina web, i oferim serveis. Oferim serveis des de la nostra tecnologia, que creiem que és una tecnologia molt innovadora, perquè realment portem bastant de temps amb el cloud computing i hem desenvolupat un framework, no sé si sabeu què és aquest terme, però és bàsicament una estructura per poder crear més coses a sobre, molt potent, que ens permet desenvolupar a mida. Qualsevol empresa que estigui interessada en iOS i fer servir les solucions que iOS li dona per defecte, que pràcticament són aplicacions com un sistema operatiu normal, no? Veure arxius, treballar amb arxius, compartir, hem treballat bastant en aquest tema de compartició, escriure en document Word, una presentació PowerPoint i tot aquest tipus d'aplicacions. Si alguna empresa necessita una aplicació adaptada a les seves necessitats, nosaltres ja desenvolupem a mida.
no? És una mica d'això que dic, consultoria sobre iOS. Suport tècnic, donar suport a les empreses que adquireixen iOS, instal·lacions i formacions. I això és una mica del que diu l'empresa, no? De què guanya calés que són els iOS? Pues això, bàsicament fem això, desenvolupem a mida i fem formacions i suport tècnic. I bueno, actualment, perquè veieu una mica la importància de l'open source, tenim 42 comunitats. Una comunitat significa un país, per exemple, la comunitat d'Estats Units o la comunitat de Guatemala. Tenim 42 comunitats, hi ha moltíssimes comunitats. S'organitzen entre ells per organitzar petits events, formar traduccions i tot aquest tipus de coses. No? O sigui, allò s'està gravant força i hi ha 42 comunitats que s'autoadministren elles soletes. També està traduït en 36 idiomes i té més de 600.000 descàrregues de l'última versió, que és la 2.0. I, bueno, i sobre el futur. Ara ens trobem en un moment que hem treballat molt i hem patit molt també a iOS, perquè hem tingut molts moments de sobrecàrrega de feina que pràcticament no sabia com treure'ns a sobre. I bueno, això ha vingut donat també perquè, com iOS era un producte una mica innovador, no estan del tot col·locats cap a un lloc. No? Llavors ara estem en un procés de focalitzar, de dir què hem fet fins ara, on hem treballat. Hem treballat per administracions públiques, escoles, empreses privades, mil coses, no? Hem fet mil projectes diferents. Però clar, és una mica el que patim d'un model de negoci de l'open source que es basa en el desenvolupament a mida. Però això pràcticament ens ha destruït a nivell moral i físic, no? Perquè hem tingut que treballar moltíssim i això és una situació insostenible. I bueno, ara estem en un procés que diem què hem fet fins ara i què ens interessa més, què ens hem tingut més sortida del que hem fet, què ens ha agradat més i què creiem que pot aportar més a iOS, no? En quin mercat. I bueno, estem intentant focalitzar i ens atrau força la idea d'anar a les intranets. No? Hem vist que durant aquest temps que hi ha moltes empreses que s'interessen a iOS com una intranet i llavors intentarem atacar el tema de les intranets per crear algú que sigui una mica revolucionari. No? Sense perdre l'origen d'iOS, sent una tecnologia innovadora, col·laboració, una mica escritor i tal, però focalitzat a crear una intranet que sigui una mica puntera, no? Que sigui superior a la resta. I és una mica on hem de tractar anar. I bueno, això més o menys ha sigut la presentació, no sé si voleu que us expliqui alguna cosa més en detall. Fem preguntes. Moltes gràcies. Obrir un torn de preguntes abans d'acabar. No, no parla català, el Eduardo parla català. Per escoltar la millor m'animo. Sí, la pregunta és pels dos. La relació que heu tingut amb el vostre amic inicialment, en aquests moments segueix sent d'amistat, segueix sent de soci, ha passat per moments crítics? El panorama ara mateix l'hem venut i no és nostre. Doncs ell va estar quatre mesos més a Google que jo, va deixar després i bueno, que les quatre a la qüestió sota mi. En fi, pues ja, o sea, però l'amistat se mantiene, vamos. Eso no, o sea, evidentemente por el medio puedes decir que sufre, pero también puedes decir que solo aguantó porque había una amistad detrás. Entonces, como todo, siempre se dice no hagas negocio con tus amigos, ¿no? Pues yo a veces pienso, ¿por qué amigos tienes? Que no te fías de ellos, ¿no? No sé, tú lo puedes mirar como quieras. Entonces yo lo miro por esa parte. Escojo muy bien mis amigos y especialmente escojo muy bien los que luego voy a hacer proyectos. Mi socio es muy buena gente y me fío de él totalmente. Y claro, evidentemente a la hora de hacer cosas hay roces, pero también, no sé, la gente dice que parecemos un matrimonio, ¿no? Y bueno, pues esa lógica a veces que teníamos siempre de enfrentarnos y eso era lo que le daba la gracia al proyecto, ¿no? Entonces la gente pensaba que nos odiábamos a veces porque éramos capaces de gritarnos, pero luego nosotros a la media hora se nos había olvidado. Entonces eso solo puedes hacer con un amigo de toda la vida, ¿no? Que conoces desde los 14 años. No sé, cada cosa tiene su ventaja, seguimos siendo amigos, ¿no? Estuvo ayer en Alicante, ¿no? Por ejemplo, en el municipio. Bueno, en el meu cas,
En el cas, és una mica similar a, va una mica per on ha dit l'Eduardo, no? Però clar, ell parteix d'una idea que ha estat un any i mig i ha sigut comprada per Google, llavors potser no ha tingut que patir tantes baralles amb el seu amic com les he tingut que patir jo. En el nostre cas, es passen per moments molt complicats, a prendre decisions, influenciat amb l'altre, són moments durs, es passen per moments durs, però si és això, si parteix d'una amistat sòlida, no hi ha cap problema. Potser la relació no, passa a ser una mica més de l'amistat que era abans, que cada dels caps de setmana o per les tardes, a alguna més laboral, no? És evident, quan amb la persona estàs sempre treballant i acabes, no, perds el que és parlar de temes personals i acabes parlant només de feina, perquè és que sempre que veus aquella persona l'identifiques en feina. Costa una mica canviar el xip, però no sé, si l'amistat parteix d'una base sòlida, en principi es manté. Per molts moments complicats que arribi a passar. Alguna pregunta més? Jo, per tancar, si de cas una petita pregunta a tots dos. El manteniment de l'excel·lència. Heu arribat en panoràmia a dalt de tot, i ara jo et veig, Eduardo i el Marc, intentar millorar el que ha estat una mina de cima que heu fet. No da vertigo? En el sentit de dir, tenéis que desaprender el éxito para conectar con lo que se necesita, aquello que puede ser el tema. Aquest és el tema, és tota aquesta reflexió de... Es un tema más mental de que evidentemente una vez que te ha ido bien, pues si te hace una montaña, pensar que, y si te sale mal y no sé qué, pues es un tema psicológico y por eso creo que muy, muy pocos lo que llaman serial entrepreneurs, ¿no? Emprendedores seriales, ¿no? Que hacen una detrás de otras. Yo estoy montando ahora una, pero no sé bien dónde llegará, pero es que o sea, se vuelve contra ti. Eso es hay muchos conceptos teóricos, la excelencia, ese tipo de cosas, que realmente a la hora de la verdad lo que importa es en el día a día si tú has hecho el trabajo que tenías que hacer. Si lo has hecho, la excelencia es un síntoma, no es una causa, ¿no? No es la búsqueda de la excelencia, tú no buscas la excelencia, tú trabajas bien y tienes excelencia, ¿no? Entonces, en mi caso, pues, yo ya empiezo otro de cero. Es muy complicado que sea algo como panorámico, o sea, es casi imposible. Yo, con que tener mi proyectito para ganarme un salario y que funcione más o menos bien, yo estoy contento. Doncs, acabem aquí. Jo vull agrair a Agustí Branya, que ha estat coordinador d'una jornada que vam començar a pensar-la fa mesos i no sabíem ben bé quina orientació. Al final hem tingut la possibilitat a ells, a través del Marc, de l'Eduardo Manchón, del Fabián i del Fran Ponti, i els tres tallers que hem fet, que penso que ha estat una jornada que podria haver aportat, si més no, una idea, però fer una mena de agitar. Nosotros tenemos vocación de agitadores, no grabes esto, por favor. Tenemos vocación de agitadores, nos movemos en un contexto muy complicado, pero tenemos la obligación, cada uno desde su ámbito, de agitar un poco y dar oxígeno a la gente que puede entender que podemos mejorar y que podemos hacer cosas mejores y que podemos pasárnoslo bien. Todo eso está por hacer, con lo cual esa es un poco la orientación que queremos hacer en este tipo de jornadas, es decir, dar ideas. Y yo hoy me llevo ideas del Mar, de Eduardo, del Fabián y del Fran Ponte que me pueden servir a mí para próximas etapas, próximo trabajo. Pues muchas gracias y os esperamos, por favor, no os olvidéis, tenemos una donde agitamos la formación, aquí traemos agitadores, el 21, el 14 de octubre, traemos agitadores, no es la queremos hacer masiva, no queremos ser, sino simplemente aquella gente que le interese el tema de la formación. Hay agitadores de verdad aquí, con lo cual os recomiendo si queréis darle la vuelta a la formación que hay. Pues muchas gracias y hasta la próxima.